Presentem els ulls de la història aquí a la Cartoixa d'Escaladell, un dels edificis cabdals per entendre la història de Catalunya. Els ulls de la història representa una millora considerable de l'experiència de visita i el desplegament de tot un seguit de recursos interpretatius que ens ajudaran a situar-nos en aquest conjunt monumental. Un dels propòsits més importants d'aquesta renovació de relat és donar veu a tots els protagonistes que omplien i que expliquen la història de la Cartoixa. Un dels recursos que crec que més ajudarà a entendre què passava aquí amb aquest conjunt de la Cartoixa és la guia multimèdia, que ens convida a escoltar les diferents veus que van participar en aquesta vida de la Cartoixa, construiran tot un relat i acabaran de tancar tota la història que després veurem a la realitat virtual. Una experiència immersiva que permetrà als visitants passejar físicament per tot aquest conjunt tal com era amb tota la seva evolució històrica, des dels seus orígens fins a la desfeta de la Cartoixa. Al llarg del recorregut trobarem també tota una sèrie de millores museogràfiques. La més evident és la senyalètica. Aquests dos textos s'acompanyen de gràfics i de reconstruccions 3D que ens mostren com seria aquell espai originàriament. Una última peça molt interessant és la instal·lació que s'ha fet aquí al capítol dels pares, una peça audiovisual que ens explica justament aquests silencis, aquesta presència o aquesta contemplació de Déu i com era el dia a dia d'aquests monjos. Tot plegat una excusa perfecta per visitar el Priorat i per visitar un dels monuments més cabdals de la història de Catalunya i que ara, amb aquests ulls de la història, se'ns obren unes grans possibilitats de poder entendre i viure i veure com era la Cartoixa des dels seus inicis fins a l'actualitat.